El grup d'Esquerra Junts per Torelló, que va accedir a l'alcaldia per primer cop ara fa 4 anys, vol revalidar i ampliar el seu govern de cara al proper mandat. Aquest dimecres van presentar el darrer bloc del seu programa. Torelló té potencial per aspirar a un bon horitzó, que en aquest mandat hem pogut posar les bases per anar-lo assolint i que, evidentment, amb la confiança dels torellonencs i amb un govern fort podríem accelerar molt aquesta arribada cap a aquest horitzó. Els republicans se centren en 4 grans eixos. El primer és la transició energètica, amb la creació d'una regidoria específica per a aquestes qüestions. El segon és la política industrial. Anunciem la creació de la regidoria per a la transició energètica i d'un espai de treball per a la transició energètica conjunt amb els diferents sectors implicats, com ara la indústria o col·lectius com la cooperativa energètica local. Crear el clúster de la cosmètica. Tenim un teixit empresarial fort i amb molta presència internacional. I creiem que és el moment de col·laborar-hi i unir esforços. Esquerra Junts per Torelló també fa referència a la identitat col·lectiva del poble i posa el Carnaval com a un dels aspectes estratègics. Planteja crear una fundació que aglutini totes les entitats de la festa i el desenvolupament de l'escola de carrossaires, amb la qual ja està treballant. La formació també vol fer un ajuntament més àgil i proper a la ciutadania. Treballar en una visió estratègica no només de l'edició que ens toca, sinó en l'horitzó que volem i avançar en la projecció de la festa i la llegenda. Aquest paraigua, doncs, ha de servir per agrupar esforços i ens permetrà traçar les línies del Carnaval que volem com a poble. Aprendre de la gestió de l'àmbit privat i incorporar aquelles eines que puguin aportar eficiència. Volem la tecnologia per una millor gestió i una millor atenció al ciutadà. A banda d'aquests 4 eixos, els republicans, si mantenen el govern, volen donar continuïtat als projectes que ja tenen engegats, com el Centre Cultural del Club o desenvolupar un equipament sociosanitari.